Sí que des del punt de vista de la catalanitat em penso que algú ha dit alguna vegada que l'art no té pàtria, i és veritat, l'art no en té de pàtria, els artistes sí. I des d'aquest punt de vista crec, sincerament, que en el transcurs dels anys Dalí va anar reduint cada vegada més la seva pàtria, si és que mai n'havia tingut, el gest folclòric, estrictament folclòric, de posar-se la barretina al cap. Des d'aquest punt de vista no crec que aquest univers que coneix Dalí el conegui precisament com a català. Potser sí com a pintor, com a català és evident que no. Per altra banda, em penso que el cas de Dalí pot ser d'alguna forma comparable a un altre personatge de la cultura nascut en aquest país, el mateix Eugeni d'Ors, símbol en alguns aspectes d'un cert ressentiment cap al país, que dimiteixen del país, i el que Eugeni d'Ors va ser en una dimensió, crec que Salvador Dalí ho va ser una altra. Salvador Dalí, d'alguna manera, va dimitir civilment del seu país.